Avui parlarem sobre una competència transversal molt valorada per les empreses. Avui destacarem la importància de ser diferent a la resta, de crear, de reinventar. Us estem parlant de la creativitat. És la capacitat de la persona per representar, preveure i produir noves idees. És l'habilitat de donar un enfoc innovador en el teu treball, cercant noves estratègies d'afrontament a nous reptes sortint del marc establert. Treballar amb les mateixes eines i recursos no et permet conèixer altres maneres de fer, de reinventar-te professionalment. Una persona creativa està preparada per provar noves i diferents solucions i perseguir un enfocament poc ortodox. Tradicionalment exposem actes, presentacions, conferències amb una estructura molt marcada, però una persona creativa combina tècniques sinergètiques o de pensament lateral, entre d'altres, per arribar a l'objectiu final de manera conjunta. Les organitzacions celebren reunions molt lineals, moltes vegades per falta de temps. Una organització creativa sap trobar moments per generar models de participació on es troben noves maneres de fer davant de problemes i planteja alternatives. Us donem 3 consells. 1. Innovar requereix esforç, dedicar-li temps i paciència. 2. Planteja noves formes d'emprendre un tema. Pensa tantes com puguis, encara que algunes semblin insignificants. Les idees brillants mai són la primera. 3. No descartis les idees aparentment dolentes. Si només ens centrem en les idees correctes, no deixarem espai per abordaments nous i diferents. Creativitat és inventar, experimentar, arriscar-se, trencar les normes, equivocar-se i gaudir.